Avui és el dia de les dones. Inicialment era el dia de la dona treballadora, a poc s'han adaptant al ritme i als conceptes del temps, i ara ja és el dia de les dones, i és el tercer any, si no m'erro, Maria, és el tercer any que el celebrem de manera institucional. Vam voler, des de que vam accedir a aquesta candidatura que ara portem a l'Institut, vam voler que la festa de les dones estigués en un nivell, en el mateix nivell que altres festes institucionals, com la inauguració de curs, com la festa de Sant Jordi, que és on donem els premis de l'Institut, i com aquesta nova edició que farem enguany per primera vegada, i per tant ja us ho comunico, no me'n recordo quin dia, però de juny, 18, el dia 18 de juny, que serà la festa de la creació de l'Institut, en la qual participaran les diputacions, rememorant aquella època en què Prat de la Riba, primer des de la Diputació de Barcelona i després a través de la Mancomunitat, va sostenir l'Institut en els anys, en el primer terç de segle, del segle XX. Avui ho hem de celebrar, i lògicament ho hem de celebrar d'una manera adequada. No només en aquesta festa institucional, buscant el simbolisme que té aquesta festa, sinó, a més, que això seria molt poc, sinó que aquest simbolisme ha d'anar acompanyat d'accions. I una de les accions que ja s'ha emprès, que és la redacció del Pla d'Igualtat, i aprofito per donar les gràcies sobretot a la Comissió d'Igualtat i molt especialment a les redactores inicials i a la seva presidenta, la presidenta de la Comissió, Maria Comoromines, i la seva col·laboradora jurídica, Mercè Barceló, que és per aquí dintre, per allà. Tindrem el primer Pla d'Igualtat de l'Institut d'Estudis Catalans, que ha estat lliurat, ha estat aprovat ja pel Consell Permanent de l'Institut i que ara el té el ple perquè faci esmenes, però confiem que en el ple del mes d'abril aquest pla ja s'aprovi. I aquest pla cap on anirà? Anirà cap a assegurar que d'una manera formal les dones estiguem representades en els òrgans de govern de la casa i que d'això de manera oficial i sempre que es pugui, sempre amb una visió possibilista, que sigui possible d'arribar amb això, perquè corregir en una institució històrica el biaix que ha suposat el biaix de gènere, el biaix de gènere en què està posada després de tants anys en què, a més, la ciència, bàsicament, la ciència i la tecnologia, les humanitats han estat més repartides, han estat en mans masculines. I, per tant, corregir tot aquest biaix de fa gairebé 120 anys és una mica difícil, però ho aconseguirem. Per què? Perquè hi ha un bon propòsit, hi ha una bona voluntat per part dels membres de l'Institut i també per part de tots els que porten la responsabilitat d'aquest Institut, com són els presidents de les seccions, de tirar cap a aquest objectiu, d'aconseguir aquest objectiu. Agraeixo molt la vostra assistència. Hem hagut de canviar de sala perquè hi ha hagut més persones inscrites. I enguany, com adoptant el mateix format que li vam donar l'any passat, tindrem un acte acadèmic i anirà seguit d'un acte artístic, d'un acte creatiu, d'un acte lúdic. El segon acte, a càrrec de Marina Bardalet i Joaquim Alós, ja el presentaré després, però ara presentem l'acte acadèmic. Aquest any a càrrec de la nostra col·lega Rosa Maria Poch, catedràtica de Defologia i Química del Sol de la Universitat de Lleida, col·lega membre de la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, membre també de la Comissió d'Igualtat de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens oferirà la conferència La dona i la terra, existeix una visió femenina del sol? Clar, és un tema molt interessant, perquè en realitat ens parlarà de percepció i d'actuació, de les dues coses, és a dir, sense posar en qüestió, si la realitat existeix o no existeix, perquè hi ha filosofia per tot en aquest tema, el que sí que és cert és que hi ha maneres d'aproximar-se, maneres diferents d'aproximar-se en aquesta realitat. I a més,
d'aquesta aproximació se'n deriva sempre una determinada categorització del món. Per tant, categoritzem el món i ens fem una idea del que és aquesta realitat que nosaltres interioritzem. Per tant, hi ha aquesta doble via, ens acostem a la realitat i aquest acostament a la realitat és fruit de la nostra experiència, de les nostres circumstàncies, del lloc, del temps, etc., en què es produeix, etc., i això condiciona la idea que jo em faig d'aquesta realitat. És clar, amb independència que sigui fisiologia o psicologia, que sigui cervell o ment, que jo no ho sé, que jo no ho sé, i també hi ha teories per tot, de totes menes, existeixen patrons, sempre amb les seves excepcions, sempre, però existeixen tendències significatives en maneres d'aproximar-se al món i les dones, entre les dones, realment se'n pot treure algun d'aquests patrons o alguna d'aquestes tendències que configuren aquesta percepció i, doncs, aquesta categorització que, a fi de comptes, si existeix aquest patró i es categoritza a través, de manera general, a través d'uns patrons determinats, després, quan les dones exerceixen tenen algun lloc de responsabilitat, és l'empremta que donen en aquesta responsabilitat. Doncs bé, avui, en relació a la Terra, la Rosa Maria Poch ens parlarà d'aquesta temàtica, una temàtica, com podeu veure, molt interessant i que esperem que sortirem molt il·lustrades d'aquí, Rosa Maria. Endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora presidenta, per la presentació, que de fet ha introduït bastant bé el tema que parlaré avui, que és la dona i la terra. Existeix una visió femenina del sol. Bé, abans de començar, doncs, voldria mirar, de fet, què és la Terra i què és el Sol, de la manera com es defineixen, no? Llavors vaig anar a buscar en el DIEC 2 i la Terra és un terme molt polisèmic, o sigui, té molts significats. I aquí només n'he recollit doncs, un parell, no? Un parell que són els més relacionats amb el Sol. I la definició del Sol que recull el DIEC és la que teniu a sota, no? Que seria, doncs, la capa superficial de l'escorça terrestre, que de fet doncs, és on hi creixen les plantes. No? És la primera definició que se'ns acut. Una cosa curiosa és que en el DIEC no els té com a sinònims, o sigui, no apareixen mútuament els termes sol i terra en les definicions. Cosa que sí que passa en el diccionari català valencià balear, en què en l'excepció 6 de terra, posa que és el sol vegetal. O sigui que en aquest diccionari sí que, d'alguna manera, una de les excepcions sí que fa una equivalència entre sol i terra. En aquest diccionari, quan el vaig consultar, doncs em vaig sorprendre de la quantitat de terres que hi ha, que els termes de terra que es recullen en els Països Catalans. És enorme i em va sorprendre perquè, de fet, doncs, hi ha una disciplina de la edafologia que és l'etnoedafologia, que mira el coneixement autòcton que hi ha del sol i de la terra en les diferents cultures i doncs, es diu doncs, que Europa doncs, s'ha perdut. Doncs bé, em vaig sorprendre agradablement veient que doncs, dins del català hi ha tants termes que es refereixen a la terra. Bé, aquestes diferents excepcions del que és la Terra està recollit en aquest meravellós poema de Guillem Viladot, no? En què doncs, la Terra té connotacions polítiques i connotacions socials, a més de la connotació de sols, que és el que jo treballo, no? Com a edafòloga. I això ja ens fa sospitar de que el tractar amb la Terra doncs és una font de conflictes pels múltiples significats que té amb les diferents persones. Però com es defineix la Terra, diguem, per nosaltres, pels edafòlegs? Doncs bé, en el Diccionari Multilingüe de la Ciència del Sol, no, la Terra, que recull la definició de la FAO, doncs seria, diguem, el Sol, més tot el que hi ha sobre, més tot el que hi ha que... diguem que depèn de
les característiques del sòl, com és la hidrologia, la vegetació, aspectes inclús socials i econòmics que es deriven de l'ús del sòl, etc. O sigui que, diguem que amb morfologia, terra i territori serien d'alguna manera equivalents en aquesta excepció. I llavors, doncs, què és el sòl? Doncs el sòl seria un cos natural format a la superfície terrestre, com recullen els diccionaris, que és un sistema natural viu, que té una biodiversitat a dintre, i que és la interfície entre biosfera, hidrosfera, atmosfera i litosfera. Bé, la ciència del sòl s'anomena morfologia, i els sòls, doncs, com es formen? Doncs els sòls es formen i es degraden, o sigui, no són components estàtics, sinó que els sòls es formen per una combinació del material parental, la geologia, del lloc on es troben, del clima que hi actua, dels organismes i del temps que passa, i es dona una sèrie de processos i tenim, doncs, el que anomenem el perfil del sòl, no? Que és on creixen les plantes. I clar, com que hi ha infinites combinacions d'aquests factors, tenim infinits tipus de sòls diferents en el món, que anomenem adafut diversitat. D'aquí tenim uns quants que he agafat alguns molt diferents, de colors molt diferents, de fet tots són d'aquí a Catalunya, menys aquest que és, em sembla, d'Indonèsia. Doncs aquest és de la Prades, aquest és de la Garrotxa, aquest és del Pla d'Urgell, aquest és del Penedès i aquest és dels Pirineus. O sigui, veiem que n'hi ha de molts tipus. Us convido, si voleu, a profunditzar en aquest tema i donar-vos, doncs, de l'importància que té aquest recurs, d'anar al museu, a la col·lecció de monòlits de sòl de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que es troba a Tremp, i que, doncs, il·lustra molt bé aquesta diversitat que tenim i les diferents característiques. Bé, per què serveixen els sòls? Doncs els sòls serveixen per moltes coses, no? O sigui, hem dit, si mirem les definicions que hi ha en els diccionaris, veiem que és el lloc on creixen les plantes. Doncs bé, això de que creixen les plantes és només una de les funcions, que és aquesta d'aquí. És proporcionar aliments, per exemple. De fet, el 95% dels aliments que consumim la humanitat venen del sòl, directe o indirectament. Però és que a part té moltes funcions al medi ambient, com retenció de carboni, actua de filtre, regula el clima pels gasos d'efecte hivernacle, molt important el cicle de nutrients, el reciclatge, hàbitat per organismes, el sòl té el 25% de la biodiversitat del planeta està en el sòl, a més de moltes altres, com per exemple herència cultural. Doncs els arqueòlegs, l'arqueologia què és? Doncs mirar què és el que ha quedat en el sòl de les restes de les activitats humanes passades, no? A part de molts altres. Doncs bé, això s'anomenen, doncs, les funcions del sòl, doncs, o serveis ecosistèmics, no? Que són aquestes paraules de moda que apareixen de tant en tant i que ens permeten publicar articles. Bé, el sòl es tracta amb la importància que té. Doncs bé, si mirem el sòl com s'ha considerat per diguem, els òrgans de governança o les institucions internacionals, veiem que és molt recent, que no ens hem adonat, diguem, la humanitat, que existeix el sòl com a tal i que és important, fins, de fet, a la Carta Mundial dels Sòls, que va publicar la FAO, que és l'Organització per l'Agricultura i l'Alimentació de les Nacions Unides, que va dir, home, els sòls són importants i s'han de conservar i s'han de tenir en compte. I des d'aquell moment, doncs, hi ha hagut diferents declaracions de, què sé jo, Convenció de Biodiversitat o de Desertificació o així, doncs, diuen, no, no, el sòl s'ha de tenir en compte. No? Però diguem que potser un punt important d'inflexió va ser la creació de l'Aliança Mundial de Sòls, a la FAO, el 2012, juntament, doncs, amb la definició dels objectius de desenvolupament sostenible, que per primer cop, doncs, o sigui, agafen els sòls i obliguen a fer un control de la qualitat un aspecte de la qualitat dels sòls pels països membres. Doncs bé, com és això de què no estem en compte? No? Perquè si mirem Europa, però què és això de tenir en compte els sòls o manejar els sòls? Doncs bé, l'Aliança Mundial de Sòls, de fet, el seu objectiu és maneig del sòl, o sigui, que els sòls es tractin de manera que ens continuïn proporcionant aliment per a la humanitat.
no? Que no es degradin, que no es facin malbé. Es poden malmetre els sòls? I tant. O sigui, ja, en el 2015 es va publicar les directives voluntàries per la gestió sostenible del sòl, que contempla 10 riscos globalment amb tot el sòl, que serien aquests, no? Llavors, un maneig adequat que tingui cura del sòl, doncs, ha de tenir en compte aquests principis. Si mirem a la Unió Europea, doncs ha costat moltíssim que la Unió Europea es posi a considerar el sòl al mateix nivell que recursos com l'aigua o l'aire. Sí, hi ha una directiva d'aigües, però no hi ha una directiva de sòls. Només l'any passat, mireu, això és del 23, hi ha una proposta que ha costat Déu i ajuda, doncs, que es pugui aprovar, no? La directiva, no?, del Parlament Europeu i del Consell per la monitorització i el seguiment del sòl i la resiliència del sòl. Doncs, tenia en compte això. Bé, per què us dono tota aquesta introducció, no? Perquè, o sigui, no percibim els sòls. O sigui, el sòl és una cosa que està allà, no? Jo quan dic que sóc edafòloga em diuen: "Ah, els sòls s'estudien", no? És una cosa que ens ve donada, no? I per què és això? Doncs perquè no es veuen, perquè són invisibles, no? O sigui, els sòls aquí, sí, això és un paisatge de Mongòlia, o sigui, aquí sí que veiem que, bueno, veiem o podem suposar, nosaltres com a edafòlegs diem: "Mira, aquí sota hi ha un tipus de sòl, aquí un altre, aquí uns afloraments de roca, aquí baix n'hi haurà un altre, probablement els gruixos són diferents", no? Però això són models o deduccions que fem, perquè no els veiem immediatament, com per exemple un botànic o un entomòleg que veu l'insecte allà, o la planta. Nosaltres hem de fer forats i hem de construir-nos un model de com es distribueixen els sòls. O sigui, hem de mirar el paisatge per sota, no? I a més, els sòls, doncs, són bruts, són lletjos, no? Els tractem malament. "Nen, que t'has embrutat, vés-te a netejar, que això és brut", no? "Ai, llença això al terra, que no serveix, llença-ho", no? O sigui, el sòl té una connotació de brutícia, no? Quan, de fet, doncs, com hem vist, fa uns serveis essencials per la continuïtat de la vida del planeta, no? Llavors, doncs, esclar, tot això fa que no ho tinguem en compte, no? I ara, doncs, anant una mica al tema de la conferència d'avui, agafeu aquesta frase i penseu en la situació de les dones en alguns països del món. No? O sigui, les dones en molts llocs del món són, i, bueno, són, o sigui, som la meitat de la humanitat, no? Fan feines i sostenen, eduquen els fills, s'alimenten, però no se les té en compte. No tenen, molts llocs no tenen poder de decisió, no tenen els mateixos drets, no? Llavors, doncs, d'alguna manera es pot fer un paral·lelisme, no? Es pot fer un paral·lelisme entre els sòls i les dones a nivell global, o sigui, a un nivell molt conceptual, no? En què, doncs, al llarg de la història de la humanitat, diguem, són poc visibles, no es tenen en compte, molts cops es fan malbé o es maltracten i no... És una cosa que està allà i que bé, que sabem que té un valor, però no el reconeixem, no? I no té poder de decisió per ell mateix, no? Per tant, doncs, podem fer un paral·lelisme entre la lluita per l'equiparació de gèneres i la lluita per l'equiparació dels sòls i el maneig dels sòls davant d'altres recursos, no? Bé, però per altra banda, si mirem en totes les cultures, la Terra és una deessa. O sigui, amb totes. O sigui, mireu qualsevol, nord, sud, est, oest, doncs totes tenen alguna... O sigui, la consideració com a deïtat, no? O sigui, i té relació amb això que he dit. O sigui, reconeixem els serveis, però com és un déu que sempre, cada any, doncs, ens produeix fruits, doncs ja està. És una cosa que ens ve donada. Per tant, no hi ha necessitat de tenir-ne cura. O no pensem que allò es pot fer malbé, no? I aquí només poso quatre exemples, de deesses. La Ninsun, que és la mare de Gilgamesh, que és una de les més que surt, diguem, en els escrits més antiga.
de fertilitat, o sigui, també són deesses, les deesses de la Terra són les que tenen la saviesa, que conserven l'herència dels avantpassats, doncs bé, això també és dels sols i de les dones, no? La Pachamama, que és la fotografia del principi, no? Una deessa inca, no? De l'equilibri natural. Aquesta és molt interessant, aquesta que té un nom impronunciable, que és una deessa asteca, no? Que a més és menjadora d'immundícia, o sigui, canvia, o sigui, transforma la brutícia, les escombraries, amb un recurs, amb una cosa bona, diguem. No? Per tant, doncs aquí estem recollint, si us en recordeu, dels serveis ecosistèmics, producció d'aliments, conservació dels ambients passats, reciclatge de nutrients, o sigui, tot això està reconegut d'alguna manera. O sigui, els sòls no s'identifiquen com ells mateixos, però sí tots els serveis que fan. No? I Demeter, que és la deessa grega, Ceres, l'equivalent amb la deessa romana. Doncs bé, això, he volgut posar aquest poema també perquè és una meravella, un poema de la Premi Nobel Gabriela Mistral, xilena, i que recull doncs, aquests serveis que té el sol, no? Que he dit abans, no? De perpetuació del coneixement, de reciclatge, de confort, de cura, no? O sigui, i aquí jo crec que les equivalències entre dona i terra doncs, són molt evidents. I també, doncs, si mirem en el cas contrari, o sigui, un sol degradat, un sol erosionat, després en aquesta magnífica pintura d'Alexander Ho, que té una sèrie que es diu Erosion, no? Que, diguem, il·lustra uns episodis d'erosió molt forta, erosió eòlica molt forta, que va haver en el centre dels Estats Units pels anys 30, no? I que va obligar molta gent de les planes centrals dels Estats Units a emigrar doncs, a Califòrnia. I llavors, doncs bé, això és una forma extrema d'erosió, que s'anomena el Badlands, i doncs és la mare terra, no? Bé, per tant, doncs, concluint, doncs el sol el podem considerar com una entitat femenina que proveeix de serveis, però qui el cuida? Qui en té cura? No? Per tant, hauríem de canviar, o sigui, ens hem de plantejar si el fet d'utilitzar aquest recurs doncs, ens permetrà un aprofitament sostenible del mateix o hem de prendre mesures per conservar aquest recurs. No? I és el concepte de cuidar el cuidador, tenir cura de la persona, no? que té cura dels altres. No? I aquesta funció de cura, aquesta funció de cura és extremadament important i és una funció que no se li ha donat o no se li dona valor socialment, ni políticament, ni de justícia. Sí, ara mateix quan venia cap aquí per la ràdio, doncs parlàvem amb gent doncs, que si els permisos de maternitat, que per els treballs i tot. Ostres, sembla que sigui com un problema, no? Que hi hagin llicències per cuidar fills. Doncs és al revés, o sigui, és un valor el que hi hagi persones que puguin cuidar. No? I la cura, doncs, hi ha teòrics que han desenvolupat aquesta teoria, no? I doncs, promulguen o diuen que les persones doncs, som objectes i proveïdors de cura. O sigui, hem de tenir aquestes dues funcions perquè la societat funcioni en definitiva. No? I bé, això lliga amb un aspecte de la teoria feminista que diu precisament que la cura no pot estar relegada només en el sexe femení, o sigui que totes les persones són potencialment proveïdors de cura pels altres. I aquesta cura s'extén en el medi. O sigui, ens hem de cuidar entre nosaltres i hem de cuidar el medi que ens proveeix de serveis, no? com és el sol.
Bé, aquesta teoria també lliga amb un dels darrers llibres, Eudald Carbonell, que diu doncs, precisament el decàleg per la supervivència de la nostra espècie, i amb un dels aspectes diu que és essencial feminitzar l'espècie. En quin sentit? Doncs en el sentit d'eliminar jerarquies, d'evitar o eliminar les relacions de dominació-poder, no? Que típicament han existit entre els homes, i que l'única manera d'eliminar això que diguem que per ell doncs, és una característica dels primats, doncs que ens hem d'esforçar per feminitzar l'espècie, no? en aquest aspecte. I també lliga amb les teories de l'ecofeminisme. No? L'ecofeminisme són teories que van sortir cap a l'any 70, als anys 70 als Estats Units, i que posteriorment s'han anat estenent fins a esdevenir doncs, un moviment polític, no? Que ja lliga amb corrents econòmiques i polítiques determinades. I si veieu, doncs, de fet, doncs, estan dient el mateix que hem dit abans, no? Que tradicionalment la dona doncs, és la que ha tingut cura del medi, inclús, o sigui, en certs països les dones són les que fan tots els treballs de la terra, els que cuiden la terra, no? I que doncs, això ha de ser compartit. No? O sigui, no és que les dones hagin d'agafar poder, sinó al revés, que els homes han de compartir les cures. I això estès doncs, en el medi ambient i doncs, en el que ens toca a nosaltres, doncs, en els sols. Bé, aquestes teories també, per qui estigui interessat, també els ha desenvolupat concretament aplicats al sol, Maria Puig de la Vella Casa, i proposa doncs, que s'han de tractar els sols i s'han de reanimar els sols i s'ha de manejar el sol com un objecte. És a dir, les persones que som usuàries del sol no hem de gestionar el medi per obtenir aquell producte, sinó que hem de gestionar el medi protegint el sol. Si protegim el sol, tots els serveis ens venen donats. O sigui, és canviar d'alguna manera l'objecte de maneig, de, diguem, el producte que n'obtenim a l'objecte de cura, que és el sol. I bé, i acabo doncs, amb una altra pintura, que és Spring in the Country, de Grant Wood, que és un altre pintor d'Estats Units, que reflecteix un dels sols que es troben en aquestes zones, que són els sols negres, que de fet són els mateixos sols que veiem cada dia a la televisió, a la guerra d'Ucraïna. Doncs quan cauen les bombes es veuen aquests sols negres, que són més fèrtils del món. I aquí, realment, doncs, la diapositiva aquella del principi, dels principis de maneig sostenible del sol, doncs, estan reflectits, o sigui, protecció contra l'erosió amb conreu a bandes, doncs, un maneig que no compacta el sol, combinació de reciclatge de residus amb utilització del bestiar, etc. O sigui, no és l'únic maneig del sol, o sigui, cada sol té un maneig. O sigui, una aspirina no és bona per tots els mals de cap, doncs igual, cada sol doncs, vol un tipus de maneig determinat. I bé, i amb això doncs, acabo la meva xerrada donant les gràcies a Montserrat Díaz Ravinha, que és edafòloga gallega, a Cristina Carunxo, que és filòsofa de la Universitat de Vigo, i a la meva filla Mercè López, que m'ha fet el recull de les deesses. O sigui que moltes gràcies. Bon dia. Bueno, moltes gràcies, Rosa Maria. He disfrutat molt amb aquesta exposició. I, bueno, jo vinc del món de l'ecologia i ara bueno, he estat llegint molt sobre la Susan Simard, que és una ecòloga que ha començat a donar evidència de la comunicació entre els arbres a través de les arrels i que els fongs del sòl hi tenen un paper molt important. I no sé, volia preguntar doncs, si, bueno, no? Quina és la teva opinió sobre tot això, el coneixement i aquesta importància dels sols també per a altres espècies, no? Com aquest exemple que s'està descobrint ara que es passen doncs, carboni, nitrogen i moltes altres substàncies a través d'aquesta interacció i aquestes simbiosis que també l'Imm Margulis, no? ja avançava.
Sí. No, realment tota la microbiologia del sòl és apassionant i és que no es coneix res. No, no sé si era, no sé qui és qui deia, que coneixem més els astres, diguem, que estan a milions d'anys llum de nosaltres que el sòl que tenim a sota els nostres peus. Això que esmentes és degut a les micorrisses, o sigui, les micorrisses que són fongs simbiòtics de les arrels de molts arbres, no? Doncs bé, ajuden, diguem, a allargar i a augmentar la superfície d'absorció de nutrients, també faciliten l'absorció de molts nutrients i totes aquestes hifes estan connectades. O sigui que s'estableix, com tu dius, una comunicació, diguem, entre els arbres, no? I s'ha demostrat. Però de relacions aquestes n'hi han moltíssimes i, diguem, la xarxa tròfica del sòl és increïble, no? I no es coneix res. Hi ha en una publicació d'un atlas de biodiversitat dels sòls d'Europa, hi ha un quadre que posa el percentatge d'espècies que es coneixen del sòl. Potser de cucs de terra se'n coneixen, que sigui, un 60%. 60% de cucs de terra, que es veuen. Però si anem baixant, de bacteris igual se'n coneixen un 5%. De bacteris. I de virus se'n coneixen, que sé jo, potser un 2%. I precisament, doncs, bueno, un dels serveis que hi havia doncs, és la producció de medicines i de productes, diguem, per la salut humana. Els antibiòtics venen dels fongs, del sòl. I realment doncs, n'hi ha molts, hi ha molta gent ara que està tornant a estudiar doncs, el sòl, a veure els fongs que hi ha per les resistències que s'han donat als antibiòtics. No, perquè hi ha molts fongs que no es coneixen i són una font, diguem, de possible font, no, de nous fàrmacs que poden ser útils, no? Merci. Gràcies. No sé si vostè voldria fer algun comentari sobre el rol de les dones en els estudis dels sòls i com les aportacions de científiques estan ajudant a eliminar aquests biaixos sobre la visió dels sòls i els seus usos. Sí, això també, bueno, ho vaig estar mirant una mica perquè vam editar un número especial de Dones i Ciència del Sol a la Spanish Journal of Soil Science i realment es veu, no? O sigui, la tendència en l'evolució del número de dones edafòlogues, no? Segueix el mateix més o menys que amb totes les ciències. És a dir, amb els estadis, diguem, de graduats, doncs més o menys 50%, però a mesura doncs, que vas pujant en la categoria acadèmica o així, doncs es va distanciant més. I també, doncs, per exemple, a Rússia, o sigui, l'antiga Unió Soviètica i a Rússia, hi ha una quantitat enorme d'edafòlogues, hi ha moltíssimes. No? Hi ha un recull, o sigui, hi ha un autor que ha fet el recull de totes les edafòlogues, diguem, del segle XX, no? I n'hi ha moltes, però després no es troben en les publicacions. No? O sigui, hi ha un efecte Matilda, no? De que les dones edafòlogues treballaven molt, però diguem, després qui signava els articles doncs eren els homes, perquè no es troben en les publicacions. No? Això, afortunadament, va canviant bé, o sigui que esperem que vagi evolucionant, diguem, favorablement. L'enhorabona per aquesta senzilla, breu però eficaç i nutritiva conferència. Se'ns ha dit, entre altres coses, que la terra ens produeix, ens forneix l'aliment. Bé, jo volia dir només, no és una pregunta, és una observació des del punt de vista del filòleg que a més passa per romanista. Terra és un mot llatí que sobreviu en totes les terres romàniques, des del portuguès terra i gallec, terra, fins al romanès tsara, on pot significar també país. Això és fonamental. La força del mot terra és tal, mireu el diccionari català-valencià-balear i baixeu una mica més, a part de les locucions que hem vist, a veure els refranys que hi ha. N'hi ha de molt bons. Potser cada terra fa sa guerra no és el més estimulant,
però hi mana la facilitat de rima entre terra i guerra. Després, si mireu el Coromines etimològic, el Diccionari Etimològic Complementari de la Llengua Catalana, que és a disposició pública des del 31 de gener, fa poc més d'un mes, comprovareu que terra té un munt de derivats. I no estic pensant en terrassa, que també, o en terrícola, sinó en una cosa tan dolça que és un aliment com el terró. Tarró, torró i torró, que té totes les variacions pretòniques de la vocal menys la i, i que és una meravella. I que, no sé si us ho havíeu preguntat, formulat com a pregunta, però el tarró, ho diuen així al poble d'aquest company meu, que és Rossell, al nord valencià, tarró, terró, torró, torró, ve de la terra també, etimològicament. Moltíssimes gràcies per tots aquests aclariments. I, de fet, bueno, lligant amb aquesta última excepció, diguem, amb els aliments, una de les iniciatives, diguem, en la Societat Espanyola de Ciència del Sòl i també en l'Aliança Mundial del Sòl és fer, van fer l'Aliança l'any passat, un concurs de pastissos de sòls. És a dir, un pastís que és, doncs, són els horitzons, de fet és un model 3D del, no? I diguem, ens allunya de la idea de que el sòl és brut, de que el sòl, doncs, és desagradable, doncs és una cosa que es pot fer per, diguem, apropar el que són els sòls en diguem, les criatures i així. I bé, i de fet, algunes vegades quan anem al camp i estudiem els sòls, diem, ai, mira, això és igual que el torró de Xixona, la consistència, o un polvoron. O sigui, hi ha coses que diu, ai, mira, això sembla que... perquè fa símils, perquè clar, són coses en 3D, no? Que tenen consistències, que tenen colors, que tenen estructures, i per tant, doncs, és normal que la gent hagi fet símils amb això. Gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per aquesta xerrada. No sé, potser és una pregunta perquè no ets especialista, però m'intriga. Has parlat molt de la visió, la perspectiva feminista del sòl. Es podria fer una comparativa amb la perspectiva feminista de l'asfalt, és a dir, la ciutat? Ah, l'asfalt. És a dir, l'asfalt com a símptoma de la ciutat. Si hi ha consciència, en els dos casos, el tema de la cura, per exemple, dels fills és molt comparable, però en altres aspectes també s'ha plantejat o veus que està més avançada una que l'altra per anar tenint consciència d'això? Sí, a veure, això de l'asfalt o del segellat del sòl, de fet, és un dels riscos. Un dels riscos que hi ha allà en els 10 és el segellat del sòl, la urbanització, que de fet és, ara estem fent l'informe de l'estat de sòls del món i per Europa és un dels riscos més gran que hi ha. Ens estem menjant sòl, que, o sigui, vale que és un ús del sòl, el suport d'infraestructures, però és que un cop poses una infraestructura a sobre i n'utilitzes aquell sòl per altres usos, no? I potser és un sòl molt, molt bo, no? Llavors, els sòls urbans, diguem, si hi ha edafòlegs que els estudien, que són els sòls antròpics o els tecnosòls, es classifiquen d'una forma diferent, no? I s'estudien també de forma diferent. I bé, i són interessants aquest aspecte, no? No només per veure fins a quin punt, doncs, per exemple, els sòls dels jardins o els sòls de camins, doncs, poden arribar a donar serveis equivalents o com es poden recuperar o quant de temps triguen, doncs, un sòl a recuperar-se. Tot això són temes d'estudi dels sòls urbans, diguem. Primer, moltes gràcies. Crec que ha sigut una intervenció inspiradora, que per a mi és el millor que n'hi ha. I volia afegir una dada que per a nosaltres és molt important, que seria la vessant identitària. Jo visc a la Vall d'Albaida, al País Valencià. Nosaltres es diguem així perquè som la Vall Blanca. La nostra terra és la Terra Blanca. Per tant, nosaltres es diferenciem de la resta pel color de la nostra terra. I això és algo que per a nosaltres és molt important. Totes les terres tenen el seu valor, però és curiós que la nostra comarca duga el nom del color de la terra. Simplement comentar com a vegades estem orgullosos de tenir una terra en unes característiques pròpies. Gràcies. Gràcies, no, és fantàstic.
Jo voldria afegir, perquè calia, que Albaida és un arabisme i vol dir la blanca. Vol dir la blanca. Sí, sí. No, de fet, les primeres classificacions de sols que es van fer, diguem, sí, a veure, la gent identifica el sol amb el color. La classificació russa de sols, els sols negres, els sols rojos, els sols grisos, els sols grocs, els... i després, doncs, tant les característiques, però és el primer que veus, és el color. Una cosa que m'ha, no m'ha cridat l'atenció, sinó que m'ha agradat molt de la teva intervenció, és que primer has posat aquella rodona, aquell cercle, en què tu representaves la Terra, no? I aleshores, tots els aspectes o les facetes de la Terra. Jo parteixo de la base que qualsevol objecte d'estudi o de coneixement, és a dir, la Terra, el que sigui les plantes, el color morat o, jo que sé, les sales de reunions, és igual, són polièdrics. I que, per tant, tot i que la ciència moltes vegades, per qüestions metodològiques, ha hagut de reduir, de simplificar la visió d'un objecte científic, jo penso que el fet de plantejar la poliedricitat d'aquests objectes, perquè en el fons tu ens has presentat un objecte científic i la interpretació de tot aquest objecte científic amb totes les seves cares i amb totes les seves facetes, i ara dic una cosa molt agosarada, forma part més aviat de la tendència femenina d'aproximar-se al coneixement. És molt agosarat el que dic, molt agosarat. A veure, podríem trobar raons sociològiques al darrere de tot això. Pensa que una aproximació més polièdrica en els temes de coneixement dona menys redibilitat des del punt de vista de currículum i científic. Això és evident. Per què? Perquè el que es valora fonamentalment, els patrons més ortodoxos, són anar intensificant el coneixement. I amb això et vas convertint en més especialista d'allò cada cop més minúscul, més minúscul, més minúscul. I en canvi anem perdent de vista el que és l'amplitud d'aquell objecte de coneixement. Jo no ho sé, ja dic que no tinc cap solidesa científica quan dic això. És una idea, és una idea. Però sí que tendeixo a observar, i per això m'hi fixo una mica quan enfoquem les coses, que hi ha una certa tendència, almenys entre dones, a donar-li aquesta poliedricitat en el que són els temes que tractem. No sé si vol dir alguna cosa, però és que m'ha fet gràcia perquè és que tu ho has posat també i jo vaig observant aquestes coses. No sé, allò que diuen que les dones podem fer moltes coses alhora, no? No sé. Pot ser. No ho sé, ni idea. Sí. Conec dones que, bueno, homes també ho poden fer, però... Sí, sempre hi ha excepcions. Però allò que tens mil coses al cap, no? Que has de controlar, no? A la força. No, espera, que hi ha una altra persona allà. Hola, sí. Moltes gràcies per la seva intervenció, m'ha agradat moltíssim. M'ha fet pensar, quan ara comentava el tema de l'asfalt i la versus la terra, així, el fet de que en aquests moments, doncs, que no tenim aigua, estem pendents com a societat, penso que el tema del sol no s'ha divulgat el que és i el que es pot fer, i potser ara farem coses en contra. Estic pensant el temps de que no podem regar jardins, hi ha molta gent que està començant a comprar gespa artificial, a tapar el sol amb elements que són estranys, i ens pensem que ho estem fent bé. Tot això, penso que hi ha una manca d'informació molt gran al nivell més planer, més baix, més del dia a dia. I crec que és absolutament necessari en aquests moments, perquè com a humans som uns més dels que estem gaudint i malmetent la Terra, el Sol i tot el demés que estem parlant. Del Sol no estem parlant i estem fent-hi moltes coses. Mm-hmm. És això. No, tens raó. O sigui, el problema és la falta d'informació i la falta de recerca en molts temes d'aquests, no? I com tu dius, o sigui, això es deu, una mica el que també ho deia la presentació, es deu a la falta de consciència del que són els sols. I això porta, doncs, és que porta situacions que vivim el dia a dia. O sigui, a veure, la revolta dels pagesos. Qui cuida la terra? Són ells, no? Es tenen en compte? Prou?
Vull dir, són la part de la societat que té cura, no? I a més que ens produeix aliments, no? I després, doncs bé, en quant, diguem, a la utilització del sòl, no? Doncs aquest fet de que hi ha tants interessos contraposats. Mira la pel·lícula Carràs, que planteja dos usos del sòl. I diguem que el que estem promovent en molts llocs és la desaparició d'una manera d'una estructura social que cuida la terra amb una altra que no té gens en compte, no? I que potser ens està hipotecant la sobirania alimentària en un futur. Potser sí que serem sobirans energèticament, ocupant camps de conreu, però... O sigui, a veure, no estic dient que no s'hagin de posar plaques solars, això no ho estic dient, però que no se superposi uns interessos amb uns altres, no? I que estiguin en compte, diguem, el lloc on ho posem. Bé, moltes gràcies. Com que hi ha alguna sociòloga a la sala, doncs he pensat que ai, fantàstic. Havia d'intervenir. Sí, sí. Bueno, agraeixo la intervenció perquè està generant un debat que crec que això es pot habituar amb actes com aquests i justament és com més aprenem i més ens agrada estar. I bé, s'ha mencionat en algun moment la qüestió de la invisibilitat, no? De dones que han contribuït a la ciència. A mi m'agradaria explicar el cas en sociologia, com això, en el moment en què hem donat visibilitat als programes de sociologia de primer curs, no? La teoria sociològica clàssica, que sempre s'ha pensat que no, encara no hi havia dones que han contribuït tant com Weber o Durkheim. No és cert. Quan hem incorporat Jane Addams, Marianne Weber, en aquests programes, hem identificat doncs una sociologia que connecta molt més amb la sociologia actual, amb tota la idea de l'impacte social. Les contribucions que feia Jane Addams milloraven la vida de les persones i especialment les de les dones immigrants que anaven a Chicago, que tenien fills, que havien d'anar a treballar. És a dir, visibilitzar la situació de discriminació per raó de sexe, això ho van fer elles, perquè elles eren dones. És a dir, aquí també hi ha una motivació, no? I durant molts anys s'ha invisibilitzat en aquests programes de les nostres titulacions. Des de fa molt poquets anys ho estem fent i està tenint uns resultats excel·lents. Per tant, no sé, en altres camps, la pregunta també seria si en altres camps s'està fent, es pot fer i animar-vos. Moltes gràcies. Per aturar aquest aspecte que bé, que sempre enriqueix, no? Avui tenim un públic que realment és ideal per aquest tipus de xerrada, no? Perquè toca tants temes que qualsevol intervenció doncs enriqueix molt. M'ha agradat molt haver pogut venir aquí. No sóc del vostre ram, però vull dir que m'ha agradat molt poder venir i escoltar-vos. Una pregunta que ara ha sortit en relació a l'asfalt, no? I la manca d'aigua. Clar, estem a ciutat i la tendència és pavimentar-ho tot, no? Asfaltar-ho tot, les places, qualsevol cosa que hi ha en terra, doncs en seguida asfaltar-ho, no? I això fa que no puguis aprofitar l'aigua, no? Diguéssim. Jo vaig veure una fotografia de Barcelona que eren tot rieres i ara estan totes asfaltades. No? El Pau Vila té una sí, fotografia. Sí, exacte. Llavors vosaltres des de l'institut no podíeu fer alguna, no sé, alguna acció, alguna recomanació, alguna cosa pels temes polítics perquè això es tingui en compte, no? La cura del sol o recuperar, aprofitant aquest moment d'emergència climàtica, no? També i l'aigua. Uh-huh. Gràcies. Bé, la gestió de l'aigua és, bueno, així, si diem que la gestió del sòl és difícil, la de l'aigua, doncs, com t'ho diria, no? En àmbits urbans, doncs, es prima, diguem, aquest ús de paviment, i clar, no pot, l'aigua, doncs sí que ara s'estan desenvolupant paviments que són filtrants, no? Però la majoria de les superfícies, doncs, són impermeables, no? Llavors, doncs, bé, això doncs és qüestió d'anar desenvolupant tècniques perquè es puguin, diguem, recarregar els aqüífers bé des de la superfície amb aigua bona i que es pugui aprofitar. I això és una, clar, és una gestió integral. I bueno, i des del punt de vista, diguem, de l'aprofitament de l'aigua per l'agricultura, mira, la setmana que ve vaig a donar una xerrada a uns pagesos amb una ADB allà a Lleida, precisament l'ús de l'aigua en moments de... O sigui, el maneig del sòl per aprofitar l'aigua en moments de sequera. O sigui, que de tècniques se'n poden desenvolupar a tots els nivells per aprofitar l'aigua bé. Val, no.
Jo, amb el que deia la companya de Sociologia, dic que hi ha les guies de la xarxa Vives d'universitats, que té una col·lecció de guies per disciplines que precisament van en la línia que comenta i que, bueno, que sí, a vegades passa que, ostres, com introdueixo la perspectiva de gènere en el que jo ensenyo, el que, no, si estem a l'acadèmia o on estiguem, i que a vegades no cal que ens ho inventem, que ja hi ha molts recursos fets i aquestes guies... bueno, jo he tingut la sort de fer la de Biologia i les he estat explorant i estan plenes d'eines i recursos que jo dic, no cal innovar molt més, o sigui, el que cal és fer servir el que ja tenim i hem generat durant molts anys. I en la Biologia passa alguna cosa semblant en el moment. Lynn Margulis introdueix moltíssimes coses, però una de les més importants que jo crec que té també molt aquesta visió polièdrica i aquesta visió, no, de la femenina, un exemple de com pot canviar la manera com comprenem el món, ella introdueix la simbiosi amb un paper molt important en l'evolució. Quan estem, i encara avui en dia la majoria d'universitats, quan s'explica l'evolució, és darwinisme i neodarwinisme, gairebé sense incloure les idees evolucionistes de Lynn Margulis. Però què vol dir l'evolució per cooperació, per simbiosi? S'acosta molt a nivell sociològic a la idea de cooperació i això té moltíssimes implicacions en el món competitiu en el que estem, no? Bueno, per posar un exemple, Jane Goodall també va introduir una nova manera d'estudiar els primats veient coses que no eren només les lluites i les guerres i els temes de poder. Vull dir que sí, jo sempre dic que no és només, no? Avui és el dia de la dona i fem alguna cosa. No, és incorporar les teories que han fet les dones en les coses que ensenyem i per realment canviar la visió i incloure aquesta visió més polièdrica i diferent, no? No, absolutament, gràcies. Doncs si no hi ha cap més paraules, si us sembla, passem a la segona part de la celebració d'aquest dia amb aquest acte creatiu a càrrec de Maria Bartolet i d'Últimos. Endavant.